d'aquesta ciutat som persones de ple dret i tenim el mateix dret que qualsevol altre a gaudir de la platja. Ja n'hi ha prou que no ens sentim com cal i ens mantinguin tal com qualsevol altre ciutadà. Aquesta és una concentració de la plataforma d'accessibilitat de platges de Barcelona. Tenim de cridar ben fort platges per tothom i en tots els horaris i tots els temps. Aleshores, hem de gaudir de la platja, com qualsevol ciutadà de Barcelona, de l'1 de maig al 30 de setembre. Fins a les 7 de la tarda, si en el nostre cas, hi ha 2 hores al mig, que són de 2 a 4, que no hi ha assistència. La gent que ve, a més plega mitja hora abans i a més arriba mitja hora més tard. Abans del Covid, del temporal Glòria, doncs hi havia 4 punts a la platja. Nova Icària, hi havia Montesfert, Bogatell, el Fòrum i l'Hospital del Mar. Amb moltes reivindicacions vam aconseguir que obrissin una platja a Sant Miquel, la platja Sant Miquel, que fa molt lluny. Si obren un punt, com l'any passat, allà a Sant Miquel, fiquen allà una espècie de lavabo amb 4 xapes de ferro petit, que no hi ha ni canviador ni res. Allà necessiten una camina perquè la majoria van amb bolquers, s'haurà de canviar, s'haurà l'horari, com deia la Carme, molta gent que vindria al migdia, doncs ja no ve. L'Ajuntament de Barcelona té diners absolutament per tot, excepte per les nostres necessitats. I encara que la comunitat de considerats com diu ella, tot el que respecta als drets de cooperació, les drets dels infants. Ara he vingut aquí a escoltar i a compartir aquesta reivindicació perquè som conscients que quan parlem de l'accessibilitat a la ciutat de Barcelona, les plans seguit de millora, ja tenim una reunió convocada pel proper dia 4 d'abril amb el moment en el que estem ara. O sigui, nosaltres estem treballant internament per poder desenvolupar un pas més en l'accessibilitat de les platges. Ja venim d'un contracte nou